La sala de teatre del Casino de Caldes ha acollit aquest divendres al matí l'espectacle de Nadal de l'Escola El Farell, un muntatge que ha congregat més de mig miler de persones de públic per veure les aparicions musicals de tots els alumnes del centre, des de P3 a 6è de primària. En total s'han venut 500 entrades i és el tercer any que ho fem, que venim al casino. Venim un dia abans amb els nens, i són els nens els espectadors, i la funció és per nosaltres, que ens serveix també com a assaig, i avui és el gran espectacle per totes les famílies. L'ambient mariner ha imparat a l'escenari. El fil conductor de l'espectacle ha estat també l'eix temàtic de l'escola d'aquest curs, el fons marí. És així que amb una fotografia de Cadaqués de fons, els alumnes han anat apareixent a l'escenari per on menys s'ho esperaven els espectadors. I a part doncs, fem una mica de crítica social. Aquest any hem volgut enfocar sobre el tema de que les nenes poden ser el que vulguin quan siguin grans, i això és el fil conductor. Per l'espectacle doncs, comptem amb la col·laboració de famílies, que també han fet actors, tècnics de so, famílies que s'han ofert voluntàries a gravar l'espectacle, fer de fotografies, i bueno, entre tots ho fem tot. Els narradors de l'espectacle han estat un grup de nens. Què sembla si recollim aquest trosset de mar? Tu a la teva escola has delegat bé? No, però m'agradaria. Trobo que és molt important la consciència ambiental. Mira, ja m'he agafat quatetes mentre parlàvem. La cantada tradicional de Nadal ha inclòs així nadales tradicionals, però també cançons que fan referència al mar o a l'aigua. Els més petits, per exemple, han dedicat la seva cançó als fanalets, però els més grans, els missatges que es poden trobar en una ampolla d'aigua.